Hola a tots, això és Crusader Kings 3 i continuem la sèrie dedicada a l'imperi bizantí, iniciant el 929, el 16 de desembre del 934, i estem en un impàs pacífic, en el qual hem aconseguit acabar amb la Guerra Civil. En el capítol anterior vaig estar reorganitzant una mica les possessions, vaig nomenar un nou estrategos d'Epir, Pancratius Cavallarius, que està compromès a partir d'ara amb la meva filla, Teodosia, i per ara sembla que la situació està tranquil·la, no estem en guerres, la meva situació és bona. El Basileu Romanos té 41 anys, la veritat és que va molt bé, la meva filla Melissa en té 21, ja m'ha donat 2 nets, Filipa i Constantinos, i el meu fill Teòfanes ja té 18 anys també, és un bon mosso, està casat amb la meva neboda Aigídia i de moment la cosa està funcionant bé. La següent filla meva és la Zenòbia, que està compromesa amb Megistos Semnos, que hauria d'heretar el tema de Tessàlia o Càldia. L'Antípatra està compromesa amb Sergios Escleros, possible hereu del tema d'Atenes, i la Teodosia, com dic, està compromesa amb l'Estrategos Pancratius d'Epir. Aleshores, com està ara la situació? Doncs està bé, però tenim un problema greu, que és aquesta facció del meu enemic número 1 ara mateix, l'Estrategos Staurakios de Bucelarion, que és el meu vassall, el meu rival, el meu enemic número 1, i que opta a intentar derrocar-me i asseure's en el tron de Bizanci en lloc meu. Ara mateix tenen més poder que jo. Aquí hi ha tota una gent aquí col·locats que li sumaran forces. Ell, com que se m'havia revelat, jo tinc motius per intentar revocar-li el nomenament. El que passa és que, òbviament, no acceptarà i s'alçaran armes si ho intento. La meva pregunta és, el que m'estic plantejant és, si jo no faig res, el que passarà serà que saltarà la guerra civil, com que ara ja tenen poder militar suficient i descontent al 100%, m'enviaran un ultimàtum en qualsevol moment i m'alçaran tota aquesta gent amb armes contra mi. I ara mateix tenen més força que jo, tenen bastanta més força que jo, perquè jo he sortit una mica debilitat de la guerra, he llicenciat les tropes, em queden només 2.800 soldats, la resta estan col·locats en els diferents temes, i això doncs és un problema. Aleshores, el meu dubte és, si jo ara agafo l'Estrategos Staurakios i l'intento deposar, i ell se'm revela, que com se'm revelarà, m'arrossegarà a tots els membres de la facció? O només els que estan més descontents amb mi? Perquè n'hi ha alguns, com per exemple l'Estrategista Tomais, que no li caic gens malament, al contrari. Hi ha d'altres, com l'Estrategos Nicetas de Tessàlia, que aquests els ha obligat a unir-se a la facció, segurament per favors, però, com aquesta, o alguns altres, que els té obligats a unir-se a la facció perquè igual no tots estarien a la facció si no estiguessin obligats. Per tant, a veure, ara mateix, si no faig res, ja sé el que m'espera, això és claríssim. M'alçaran amb armes tota aquesta gent i tindré una altra guerra civil llarga i costosa contra mi. Tot i que ara ja no estic excomunicat, però tot i així encara tinc molts enemics dins de l'imperi que no estan gens contents amb l'administració meva i em volen derrocar, en aquest cas per col·locar l'Estrategos Staurakios. Jo ara mateix tinc el patriarca de la meva banda, aquesta vegada sí, però clar, què faig? Si intento deposar-lo, tindré la guerra segur, i si no intento deposar-lo, la tindré segur. Si no intento deposar-lo, se m'alçarà tota aquesta gent. Si intento deposar-lo, potser alguns no. O sigui que no hem més remei que intentar-ho. Li revocarem el nomenament del tema de Bucelarion i que passi el que hagi de passar. Si s'enfada, allà ell. Vale. Intercanviar captius, no. Aquí me la jugo perquè hi haurà sublevació directa i, per cert, en mal moment ho he fet perquè aquí jo volia venir a ajudar la meva germana que té problemes amb els camperols, però ara tindrem aquesta guerra sobre nostra. En fi, és massa tard ara per tirar-me enrere. És massa tard per tirar-me enrere, sí.
Justament ara... Això em molesta. Em molesta ara que la meva germana justament... Bueno, ja ho veurem. Aquesta no està compromesa amb ningú. Tinc un net. Podria intentar comprometre el meu net. No. Ho faré millor encara. A veure... Tinc un net. Vale, ja sé què faré. Aquesta, per exemple, la Pulquèria, que té 4 anys, la vaig a comprometre... Ah, no, ja ho he fet, ja ho havia fet. Estic esperant resposta. Vale. Vinga, doncs anem a veure si se'm subleven els estrategos. Aquesta em paga un rescat que li havia demanat. Aquest també un rescat que li havia demanat. I a veure què passa. Vale, em salta la facció igualment. Per tant, res, em salta la facció. Per tant, entrarem en guerra. Ara haurem de començar a mobilitzar tropes una altra vegada com uns desesperats. Vaig fer molt mal fet de no fotre més gent a la presó i executar-los a tots, perquè això és un continu. Al final m'obligaran a executar tothom. Quanta gent em mobilitzen ara? 4.200 homes. I aquesta tonta estúpida, va i entra en facció. Vale, doncs que vigilin perquè m'emprenyaré, Bueno, vaig a fer una cosa. Clar, ara aquesta guerra civil... Ara qualsevol... Torna a mobilitzar totes les tropes, etc. A veure, quanta gent em queda que siguin lleials? Anatolicon. Vale. Sort que tinc influència. A veure, aquesta vegada aquest està en favor meu. Vale. Vull aquestes tropes d'Anatolicon. Les de Carcianon també les vull. I les de Kibirayotai també les vull. Totes les que pugui. Sento, però m'haig de gastar tota la influència, però necessito totes aquestes tropes. Optimatoi. Strategitissa Teodora. Vull totes aquestes tropes també. La resta, Obsikion, també les vull. Tessaria també les vull. Ah, no, aquest està en guerra, ja no puc. Vale, la resta són molt poquets. Bé, aquests són molt poquets. Vale, em conformaré amb aquests de moment. Ara a veure, ara amb totes aquestes tropes que puc convocar ja puc arribar a 3.742. Ja està bé. Vaig a fer una cosa, vaig a convocar-les aquí, a veure si puc ajudar la meva germana a liquidar aquests pagesos. Aquí a Gauraina, per exemple. Sí, vaig a fer-ho així. Vaig a col·locar aquí un punt de reunió, a Gauraina, i reuneixo totes les tropes aquí. Així acabarem aquests pagesos abans de res i després ja m'ocuparé de la guerra civil. Aquest no sé exactament què... Vale, són... Vaja, aquest era el meu arquitecte, ja no ho és. Favoritisme en administració. El patriarca ecumènic Alexandros porta tota la tarda en silenci fins que al final esclata quan estic a punt d'agafar el plat d'ous d'ametlla. És que no aconsegueixo entendre per què heu concedit el tema d'Èpir a l'Estrategos Pancratius. Tots reconeixen els meus drets legítims a aquestes terres. Quina ofensa greu he causat perquè em tracteu amb tal indignitat? Sí, home. A tu no et puc donar això. S'enfadarà? O en Pancratius té unes qualitats que tu no tens? No tornis a qüestionar les meves decisions. I ja està. S'enfada. Bueno, que s'enfadi. Si em vol tornar a excomunicar, ja sap el que li passarà.
Vale, Basileu Romanos, el meu volcà de l'ànima. Accepto gustosament la vostra proposta de compromís. El vostre net Constantinos es comprometrà amb la meva filla Pulquèria. Signat, Strategitis Aquisògone de Capadòcia. Molt bé. Diu, el ducat admira la legitimitat. La dinastia Kalokiris ha guanyat 25 de legitimitat de renom. La dama Filipa també. Les cases de Macedon i Kalokiris han augmentat l'acceptació de matrimoni durant 30 anys. Bona cosa. A veure. 34 dies encara per reunir totes aquestes tropes. Però bueno, es van reunint ràpid, Una altra vegada amb guerra civil. I puc declarar una altra guerra que no penso declarar. Vale, hem construït unes pastures senzilles a Comana Pòntica. Això està molt bé. I apa, tornem a entrar en guerra. Quina mandra em farà tornar una altra vegada. És que no acabarem mai. No acabarem mai. Bueno, aquesta vegada no hi ha tanta gent en contra meu, però Déu-n'hi-do també. Haurem de tornar a anar una altra vegada cap aquí, cap a Caia, tornar a assetjar Caia. Bueno, aquesta vegada... No, ja hi ha tropes, però només és una facció, almenys aquesta vegada. No són dues. Almenys de moment. No crec que hi hagi més faccions, oi? Aquesta ja està en guerra. En tinc una aquí de camperols, però ja està. Tots aquests no s'han pogut unir amb una facció. Aquest mira que enfadar-se, em sembla que li hauria d'haver estit... Al final li prendré el tema aquell. Clar, vol el tema d'Epir perquè li vaig donar Cefalònia, que em sembla que pertany a Epir. O no. El rei Tohotom segueix conquerint coses. Això no pertany... Cefalònia no pertany a... No, té un ducat propi. Vale, no és d'Epir, per tant, no tenia per què donar-li Epir al patriarca. Ja m'estan començant a assetjar. Ha mort la Kira a Plaques, no sé qui era. Vale, ja tinc tots els exèrcits preparats. Anem a unir-los aquí. De moment. I anirem a intentar recuperar Sebastella. Que almenys la meva germana... Els camperols aquests són molt molestos. En aquest cas no disposa de mercenaris, però compto que tinc un exèrcit prou potent com per derrotar els meus enemics una vegada més. Vale, tinc 4.000 homes. Això no tinc per què assetjar-ho. Anirem a liquidar. Ah, no, què? Un moment. No puc atacar els teus rebels o què, Dionísia? A veure... No et puc ajudar? Aquí. Et vull ajudar amb aquests. Ara. Mira. Acabo de començar una primera batalla. Perfecte, que ja estaven aquests aquí. Després anirem a liquidar aquests aquí baix. I destruïts els pagesos ja anirem a la meva pròpia guerra. Massa d'alguna cosa bona. Mai no vaig pensar que ningú pogués sentir una quantitat excessiva d'amor, però la vida m'ha demostrat que m'equivocava. Alguns dies sento com si el meu temps lliure no fos més que assistir a banquets exclusius amb la Irene o fantasejar amb el futur amb la Crisògone. Quant temps podré seguir així? Les dones acabaran amb mi. Deixarem anar la Irene, que s'enfadarà, però no la vull com a amant més. Fora. Aquí liquidem aquests pagesos. Vale, ha expirat aquest xantatge que tenia aquesta gent. Vale, els pagesos estan eliminats, aquests d'aquí. Ara anirem a matar aquest altre exèrcit d'aquí.
I jo crec que amb això ja la meva germana ja hauria d'acabar amb la revolta aquesta pagesa, espero, i després em centraré a partir d'ara ja amb la meva pròpia guerra, perquè m'estan assetjant per tot arreu. Tinc un punt d'erudició. Bueno. A veure, proselitista, no m'interessa, justificacions creditals, eficiència en relacions religioses, això sí que està bé, estudis anatòmics. Estic pensant de fer això, perquè com que estic malalt, agafarem això i mirarem de contractar un metge, que no en tinc, diu que em costarà més baratet. Tinc aquests dos. I si en busco un? I necessito també una dida, Bueno, de moment anem a buscar un metge. Que em vindrà bé. I això ho canviarem. No m'interessa. Me'n torno a l'administració. Me'n torno a l'administració i em posaré el domini. Això em donarà més poder administratiu. No em permet, en absolut, em permet obtenir més dominis, però no està malament tampoc. Vinga, anem a veure aquí la batalla aquesta, que això en 8 dies ens eliminem aquests pagesos. Vale, aquí tenim dos metgesses de la cort. El món està ple de perills, fins i tot per un basileus i els seus cortesans. A la meva petició, els meus servents han buscat recomanacions. Ara han reunit unes quantes opcions entre les que triar. Sembla que la Brunilde té molta experiència, és excel·lent. Brunilde Fontmains, 112 monedes. És aquesta. Té 43 anys, és francònia, és ortodoxa i és una metge excel·lent. Si no, hi ha la Hipàtia, que és horrible. No. Agafem aquesta i ja tenim una metgessa. I ja que estem, vaig a contractar també una dida. La resta no ho necessito, però una dida em vindria molt bé. Per tant, anem a triar-la. I a veure si anem a liquidar aquesta batalla d'Ablashta. A veure si ens carreguem aquests pagesos, que segur. Ja ens costa una mica més, Estan donant una mica més de guerra. Bàsicament perquè tenen un comandant molt bo. Però tot i així, els estem derrotant. I aquí tenim dues dides possibles. Donat que criar un nen d'altura dista molt de ser una tasca solitària, he fet que els meus funcionaris busquin dones capaces pel càrrec de dida. Ara em porten dues d'aquí perquè decideixi. Hi ha l'experimentada Nona, bona, 115 més, o la Irene és deficient. Home, tant per tant agafem la bona. No? I així ja ens hem gastat molts diners contractant un metge i una dida, però ens convé tenir-los. A més, ara guanyem bastants diners encara. La guerra de moment ja va bastant sola. Vull dir que no necessito incorporar més tropes ni res de moment. De moment vaig fent. Vale, els pagesos ja han estat liquidats. Per tant, ara ja li deixo a la meva germana ja la tasca de signar la pau. I ara a veure com ho fem per atacar. Jo, tal com estic, i tenint en compte que ells encara no s'han mobilitzat ni m'han assetjat res, i tenint en compte on estic exactament, ens en anirem directament a la capital. A Trapezus, ens anem a la capital de Càldia, que aquest està revoltat amb mi, que per cert, sí, aquest està revoltat amb mi, doncs li anirem a fotre. Vale. I ara el que farem serà, mentrestant, aquest li puc desafiar la posició? No. Aquest en aquest cas està a favor meu, aquest també.
La Traquation en aquest cas també està amb mi. També a les Strategos Hippolytos. Tampoc no hi ha tanta gent que estiguin en contra meu. Aquesta, obligada. Aquest, obligat. Li desafiarem la posició. Perquè necessito anar obtenint més influència. Aquí tothom ara, hi ha moltíssima gent ara que estan a favor d'unir-se a la conjura. Ja començo a tenir bones possibilitats. Anem repartint. I ja està, de fet ja ho tinc al màxim. Però bueno, posarem a tothom. Ara és molt fàcil fer aquestes conjures perquè ja li caic molt bé tothom i per tant em resulta fàcil incorporar gent en aquests menesters. Per cert, el meu consell, ara que dic això, aquest que està fent, intentant augmentar el control de Brisis. D'acord. D'acord, el control de Brisis. Com està el control de Brisis? Va bé, està bastant bé. Està bastant bé el control de Brisis. Aquí suposo que també està bastant bé. A Sinope no està del total, Hauríem d'intentar millorar Sinope una mica més que Brisis. Per tant, anem a deixar Brisis que vagi pujant per si sol i augmentarem el control de Sinope. Que també m'interessa, és un lloc important, és la meva antiga capital. A Brisis ja millorarà també. I anem a fer això, doncs. Ens anem cap al nord. No tenim molts subministraments que diguem, però confiem que en tindrem prou. Vale, ha acabat la revolta, la meva germana ha aconseguit acabar amb la revolta. Espero que estiguis contenta, T'he tornat a fer la feina, I ara, doncs, haurem de tenir paciència. Vale, el ducat admira la legitimitat, la dama Àgate. La dama Àgate guanya opinió. Vale, el renom, com ho tenim això? Encara queda, pel següent. Un embaràs no desitjat. Una escena dramàtica es desenvolupa a la meva sala d'audiències quan el meu cunyat, el turmarquès Sicinios, acusa en Pantaleon, el fill del meu enemic, el turmarquès Serapion, d'haver deixat embarassada la seva filla fora del matrimoni. El turmarquès Serapion afirma amb indignació que no hi ha proves de la culpabilitat del seu fill. I encara que hagués estat ell, segur que és culpa de l'Anastàsia, per ser una fresca. La discussió s'acalora i haig de fer alguna cosa abans que les coses se'ls en vagin de les mans. Però si no està pas embarassada, què diu? A mi no sé per què... Per què m'escalfen el cap amb això? En Sicinios se'ls hi compensa. I en Pantaleon és innocent i em poso en mans d'en Serapion. O si no, guanyo prestigi i s'enfadin tots. En Pantaleon de Butrotum no és vassall meu, és vassall... No, perdó, en Serapion de Butrotum és vassall meu, té 30, i en Pantaleon... Sí, com és això? El meu cunyat, el turmarquès Sicinios, que és aquest, és el que està casat amb la meva germana Dionísia, justament, acusa en Pantaleon, el fill del meu enemic, d'haver deixat a la seva filla fora del matrimoni. Però aquesta no està embarassada. I a més no està ni casada. Jo no entenc res.
en Sicinius, m'haig de posar a favor d'en Sicinius. Vaig a posar en favor d'en Sicinius i el Marquès Serapion. Vale, que en Serapion li pagui i ja està. Que en Serapion li pagui i ja està. Prefereixo estar a favor de la família i els altres que s'espavilin. Aquí hi haurà molta tropa, aquí veurem com ho faig per combatre tota aquesta gent. Tornarem a tenir molta gent. S'han mogut més ràpid que jo, en aquest cas, perquè jo he hagut de venir aquí a ajudar la meva germana, que és més patètica, perquè deu una barbaritat de diners i cada 2x3 li salten rebel·lions aquestes perquè té un control pràcticament zero sobre les seves terres. És bastant inepta la meva germana. I mira que té experiència, però no li ha servit de molt, pel que sembla. En fi, haurem de deixar aquest capítol aquí, perquè veig que la situació es torna a complicar. Tornem a tenir una altra guerra civil entre mans. Una guerra civil que costarà bastant aquesta vegada. Bueno, tinc una mica menys de tropes que ells, però jo crec que els podré anar derrotant a poc, si ho faig bé. I aquesta vegada els aixafaré i els empresonaré tots i els mataré tots, començant per aquest. Aquest, quan jo aconsegueixi acabar amb aquest estarà executat. D'entrada, aquest no té culpa de res, perquè és el seu fill. És el seu fill. No té culpa de res, però em venen ganes de torturar-lo. El que passa és que no puc fer-ho perquè sóc just i no puc fer-ho, però tinc unes ganes de torturar-lo que ni s'ho imagina. I amb aquest no sé què fer, la veritat, matar-lo ja m'agradaria, però és que estem a les mateixes. Guanyo molt l'estrès perquè sóc just. En fi, no ho sé. El que faré serà deixar aquest capítol aquí i en el pròxim veiem com encaro aquesta guerra civil, que em sembla que la manera que l'encararé és bastant fàcil. Aniré fins aquí, de moment, i ocuparem aquesta capital, així d'entrada, com a primera mesura. I després ja veurem. El seu hereu és en Megistos. Per tant, que no li passi res amb aquest, que si el capturo, que no els hi passi res amb els que capturi, perquè aniran tots a la presó. En fi, continuarem en el segon capítol.